Vale, bona tarda, benvinguda Marta, Marta Espona. Gràcies. Començarem amb unes preguntes personals per trencar una miqueta el gel, vale? Molt bé. Quina edat tens? 59 anys. Què vas estudiar? Vaig estudiar la llicenciatura de Filologia Catalana i després posteriorment vaig fer uns estudis que ara s'han convertit en un postgrau, en aquell moment no ho eren, que era de correcció de textos escrits i orals. A què et dediques? Soc tècnica de normalització lingüística, que això és un nom així com molt, molt especial, però en definitiva treballo en un servei públic que promou doncs, l'ús del català i l'ensenyament del català. I per tant doncs, em dedico a ensenyar, a corregir textos i a incentivar la gent perquè utilitzi el català. Molt bé. Quants anys fa que vius a Molins de Rei? Ui, vaig venir l'any 88, o sigui que ara deu fer 30, a prop de 33 anys, em sembla, no? O sigui, ja em fa més que vi que a Molins que no a Barcelona. Tens fills? Sí, tinc dos fills, la Maria, que té 32 anys, i el Gerard, que en té 27. Molt bé. Quina va ser la teva motivació per entrar a política a Molins de Rei? De fet, vaig entrar en la política perquè m'ho van demanar, perquè no m'havia plantejat mai de dedicar-me a la política. El que sí que havia fet, tant de jove a Barcelona com quan vaig venir a viure aquí a Molins, va ser doncs, participar en activitats i entitats tant educatives com culturals, perquè sempre m'ha agradat participar i aportar coses i bueno, una miqueta també poder afegir-hi un granet de sorra, no? I potser doncs, em quedava aquest vessant de la política, que ja dic, no me l'havia plantejat mai, però en tot cas, doncs, quan m'ho van venir a proposar, després de pensar-m'ho molt, doncs finalment vaig dir que sí. Quines són les teves aficions? Aficions? Doncs el tòpic aquell de m'agrada llegir, és veritat, m'agrada llegir. I aleshores m'agrada també molt, m'agrada la fotografia, m'agrada molt la dansa, la gimnàstica. M'agrada viatjar, el que passa és que tampoc no ho faig gaire, però no cal grans viatges, m'agrada sortir i conèixer altres episodis de la història, altres cultures, m'agrada investigar una miqueta. I si haguessis d'escollir un sol llibre? Un sol llibre? Sí. Ui, un sol llibre és molt, molt complicat. En tot cas, jo recomanaria una trilogia que vaig llegir. Ah, no recordo si l'estiu passat o fa dos estius, que es diu Filles d'una altra era, de fet van canviant de títol, que és la història d'unes amigues, de quatre amigues, que, és a dir, la història comença l'any 1919 aproximadament i transcorre doncs, fins l'any 1970 a Alemanya i fa doncs, una revisió de tota la història entre tots aquests anys, però barrejat doncs, amb els components personals d'aquestes quatre amigues i bueno, també les vicissituds que passa cada una d'elles, no? I llavors són situacions en les quals com a dona també t'hi pots sentir molt identificada, però tenen doncs, els tres llibres tenen aquest contrapunt d'història que m'agrada a mi també que tinguin els llibres. Molt bé. I escollo un lloc de Molins de Rei? Un lloc de Molins de Rei? Em costaria, eh? Si l'he de buscar, doncs potser relacionat amb el que he fet últimament, doncs potser em quedaria amb la seu de la Grupa, perquè hi vaig començar a entrar arran de portar-hi els meus fills perquè anaven a l'esplai, i amb els anys doncs, vaig involucrar-me també en un moment de crisi de l'entitat, que necessitaven persones que s'hi posessin. Vam crear una junta gestora, després aquesta junta gestora es va convertir en la junta que havia de dirigir l'entitat, i quatre anys més tard llavors em van escollir presidenta. I la veritat és que és un període o és una relació amb una entitat per mi molt especial, perquè crec que entre tots vam fer una feina molt bona per posar l'entitat al dia, per obrir-la, perquè vivia en aquell moment doncs potser d'una manera molt tancada, amb unes activitats molt concretes, amb les seves tres branques, com són doncs, les sardanes, l'esplai i els diables, tothom molt pel seu costat, i en canvi doncs, vam aconseguir entre tots anar molt més a la una i crec que podem estar orgullosos d'això. A veure, la valoració d'aquests quatre anys, clar, evidentment jo te la faig des del punt de vista de l'oposició. Val a dir doncs, que són els meus primers quatre anys, eh? Per tant la meva experiència és breu en aquest sentit, però en tot cas la sensació que he tingut és que pel fet d'estar davant d'un
o contraposada a un equip de govern que tenia la majoria, doncs poc marge de maniobra tens i per tant, doncs, això, només en moments que o bé nosaltres hem insistit molt per entrar-hi o l'equip de govern s'ha obert perquè la resta de partits també diguéssim la nostra, ha estat difícil també canviar les coses perquè quan arribaven al ple, posem per cas, doncs una mica ja sabies que el sentit del vot, perquè evidentment doncs la majoria de l'equip de govern doncs ja tot estava dat i beneït, no? Això et crea una mica una sensació d'impotència, perquè penses, no sé ben bé què estem fent aquí, no? Tot és això, tot està ja una mica trabat quan arriba fins al ple. Per tant, no m'agraden les majories en aquest sentit, crec que no són profitoses perquè no deixen marge de joc a la resta de forces i per tant doncs, bueno, es treballa d'acord amb una visió determinada, no? I bueno, si aquesta visió doncs és molt bona, doncs genial, però segurament doncs sempre hi ha coses que es poden millorar amb l'aportació dels altres. I em deies una cosa bona. Una cosa bona, ara m'enganxes. A veure, és veritat que en aquest mandat s'ha fet una aposta i una inversió molt gran en patrimoni, però al mateix temps aquesta cosa bona crec que si no es vigila pot ser també la cosa dolenta, i és que aquest patrimoni doncs, que s'ha recuperat quedi amb poc ús i quedi només una mica amb el que és el paquet, no? el gall i no el farciment, que és el que ens interessa dels equipaments. Doncs, va passar una mica doncs, amb l'edifici del Molí, que evidentment doncs, la biblioteca doncs, ha guanyat espai, això és indubtable, però després se li han anat posant uns altres usos, el de recuperació de la història de la fàbrica Ferrer i Móra, doncs em sembla molt bé, però doncs, el pis dedicat a les noves tecnologies no entenc per què ha d'estar allà i no pot estar en un altre lloc, no? No que no existeixi, sinó per què ha d'estar allà. Per tant, no estic d'acord, o nosaltres no estem d'acord, amb l'afany d'obrir equipaments o rehabilitar espais sense tenir clara la funció que li donaràs a aquests equipaments i per tant que realment després hi pugui haver un ús viu de tot allò, perquè si no acabem posant-hi doncs, pedaços que a vegades la gent tampoc no acaba identificant ben bé què és el que s'hi fa allà o li acabem donant un altre ús doncs, molt, molt diferent. La més desacord jo crec que és amb la manera de fer, és a dir, quan a l'equip de govern li ha convingut, doncs, el que deia abans, ha obert la participació doncs, a les altres forces polítiques, però en canvi quan es tracta doncs, de... quan han hagut doncs, de treballar amb les entitats o han hagut de canviar propostes que ells portaven, aquesta feina d'escoltar, aquesta feina de negociar, de pactar les coses, no s'ha donat. Hi ha un descontentament molt general en el fet que no hi ha resposta a preguntes que es fan, amb nosaltres mateixos doncs, ens ha passat de vegades, amb instàncies que s'entren, en respostes donades fora de temps. Per tant, crec que realment una cosa que s'ha fet malament en aquests 4 anys és la relació de l'Ajuntament cap a la ciutadania, no? És a dir, aquesta resposta que hem de donar no per obligació, sinó és que per lògica l'administració està doncs, al servei de la ciutadania i per tant doncs, si hi ha uns requeriments, si hi ha uns neguits o hi ha uns problemes que hem de plantejar, doncs hem d'intentar ser el màxim d'àgils possible per donar resposta i crec que això no s'ha fet. 3 mesures. A veure, una que diria és el que nosaltres hem anomenat l'eix Verdaguer. En tot cas, intueixo que el que em demanes són bastant concretes, eh? Una seria el que hem anomenat el que deia l'eix Verdaguer, perquè ja en aquest mandat nosaltres vam entrevistar-nos amb comerciants del carrer Verdaguer que es queixaven molt de la sensació de solitud que tenien, és a dir, que tot el que s'organitzava tant relacionat amb el comerç com amb l'activitat social o cultural, tot es feia doncs, cap al centre Vila, centrat sobretot a la plaça del Palau,
i en canvi doncs, poques coses arribaven fins al carrer Verdaguer quan encara forma part també del centre Vila. Arran d'això ens vam començar a plantejar que tenien tota la raó del món i si mirem doncs, el tros del carrer Verdaguer entre la plaça de l'Ajuntament i la plaça dels Països Catalans, diguem que pel que fa a l'estat general és un carrer que està, per ser el centre de la vila, està molt malament, entre voreres, contenidors en mal estat, la neteja de les voreres, l'estat de les voreres i les rajoles, etc. I després continues una mica amunt i arribes doncs, fins a una plaça dels Països Catalans molt gran, infrautilitzada. Sí, és cert que doncs, allà hi ha uns parcs, però en tot cas també doncs, amb moltes hores del dia o del cap de setmana sense gent que els utilitzi. Per tant, rehabilitar aquest tros del carrer Verdaguer, que és on hi ha més comerç, doncs aquí hauria d'haver una intervenció. La plaça dels Països Catalans, refer-la d'alguna manera, tenint en compte que sota segurament encara tenim restes del cementiri, per tant, molt avall no podem anar, però en tot cas doncs, replantejar-la perquè pugui ser un espai amb una zona realment doncs, perquè els més petits hi puguin jugar, els més petits. I ara insistiria en un altre element que nosaltres creiem molt important en el nostre programa, que és els més petits o els més grans de totes les condicions, és a dir, ens hem de recordar de persones doncs, que tenen també una diversitat funcional i per tant poden necessitar també doncs, unes instal·lacions determinades o adaptades per ells. Per tant, doncs, una part de la plaça podria anar destinada a això, però una altra part de la plaça, si la fem tota al mateix nivell o dissenyada d'una altra manera, podria ser perfectament doncs, per fer-hi actes culturals o de qualsevol tipus de petit format, evidentment no de gran format. Si anem una mica més amunt, tenim la Federació Obrera, que considerem que és un edifici, com la plaça dels Països Catalans, infrautilitzat, perquè va ser recuperat bàsicament perquè fos un centre de memòria històrica, ja que pertany a la xarxa d'edificis de memòria democràtica, i és cert que doncs, té una petita exposició a dintre relacionada amb tota la feina que va fer l'Associació Obrera, però aquesta exposició bàsicament sempre està tancada, no hi ha personal que la dinamitzi i s'hi podrien fer moltes més coses relacionades amb tot el que és el nostre passat recent. Hi ha moltes experiències arreu de Catalunya relacionades amb la Guerra Civil, amb l'època de la República, amb testimonis doncs, de fets viscuts en aquelles poblacions que servirien d'educació per les generacions que han vingut després i sobretot doncs, amb la idea utòpica que aquest passat servís perquè no es tornés a repetir en un futur, però com a mínim doncs, perquè es conegués el nostre passat. Hi ha el Banc de la Memòria que es diu, hi ha, doncs, a veure, hi ha moltes iniciatives relacionades amb aquesta recuperació del passat cap a totes les experiències, perquè aquí hem patit molts bàndols, doncs tinguem en compte com ha viscut doncs, la gent nostra propera aquests episodis tan recents de la nostra història. No? Per tant, la Federació Obrera hauria de tenir aquí un replantejament, s'hauria d'obrir com un equipament cultural i per tant replantejar-lo d'una altra manera. I si anem tirant més amunt, doncs tot el que seria l'enllumenat del carrer Verdaguer, no sé si us hi heu passejat algun dia de nit, però fa bastanta pena i la veritat no acompanya. Ja sé que l'objectiu de la gent no és passejar pel carrer a la nit, però és igual, vull dir, el cas és que els carrers siguin llocs segurs, agradables de passejar-hi, i aquest tros del carrer Verdaguer, des de la plaça dels Països Catalans en amunt, no ho és. Per tant, hi ha un tros de carrer Verdaguer que també hauríem de mirar de resoldre, i aquest tros de carrer Verdaguer, quan te'n vas cap amunt, i abans d'arribar doncs, a la rotonda amb l'antic institut, tenim la riera doncs, que encara està per acabar doncs, de canalitzar i que allò també podria ser doncs, un espai de sol públic, per tant aquí podríem treure també una rendibilitat. Tot plegat faria que arregléssim una miqueta tot el que és una mena de triangle, perquè l'altra punta que faltaria seria la Torre Ferniani, que doncs, si pel que ens han informat doncs, ja és de propietat de l'Ajuntament, algun dia hi haurem de fer alguna cosa i per tant nosaltres el que proposem és, evidentment, s'ha d'estudiar això, perquè això només és una idea, però tenint en compte doncs, la proximitat també amb la Federació Obrera i que no tenim cap centre dedicat a les arts, i no vull dir museus, sinó vull dir pràctica de les arts, de totes les arts,
que podem tenir doncs, interessos a la pintura, la ceràmica, l'escultura, el dibuix, el que sigui, fins i tot doncs, la dansa i el teatre, si poguéssim fer-ho tot molt bé, i per tant construir o reconstruir aquell espai per relacionar-ho, doncs, ja que també té doncs, una fesomia molt especial artísticament parlant, doncs, creiem que podria ser doncs, un bon lloc per, amb el temps, doncs, dedicar-lo a un centre d'arts. Però, ja dic, no amb el concepte de museu, sinó amb el concepte de pràctica, de lloc on la gent pogués fer alguna cosa. No es valora, bueno, no es valora, es té en compte, evidentment, perquè no pots de cop i volta entrar i posar-te a fer, per tant aquí hi haurà d'haver doncs, un treball de molt de diàleg i de molt de seure per veure doncs, com s'arregla la situació actual que hi ha. El que passa és que, i això ho lligaria amb un altre, potser element, sembla que m'heu demanat tres d'elements importants per nosaltres, i és una mica el que li hem dit l'endreça de la vila, no? És a dir, hi ha molts petits projectes, amb això no vull dir que no siguin importants, però projectes diferenciats que s'han començat però no s'han acabat, no? Aleshores tenim la sensació que de vegades doncs, anem fent això, pedacets. La pacificació del centre vila o les plataformes doncs, per vianants amb la mobilitat invertida no estan acabats. Tenim el Miquel Tort sense acabar, el carrer Boters, el carrer Molí, per tant, això s'ha d'acabar de definir d'alguna manera. Tenim l'entrada cap a la vila, com és des de Vallvidrera, que no és atractiva, per dir-ho d'alguna manera, i per tant doncs, aquí cal una feina d'endreça. Dintre d'aquesta endreça hi hauria doncs, també veure com podem solucionar doncs, una situació com la de la Torre Ferniani, perquè bueno, creiem que doncs, ara i aquesta situació no la criticarem més, s'ha arribat fins aquí, però que evidentment doncs, alguna cosa s'hi ha de fer. No la podem mantenir, el que no podem fer és saber que hi ha problemes i una mica com l'estruç, amagar el cap sota l'ala. Doncs els problemes o les situacions les hem d'entomar i trobar-los la millor doncs, solució possible. Això no vol dir en 4 dies, òbviament, però vol dir doncs, arremangar-te i posar-t'ho a fer. Si aconseguíssim això, doncs, la Torre Ferniani ens queda en la línia doncs, de Can Samaranc, de Can Malvei, cap a la Gravera, és a dir, que reconstruiríem una miqueta tota aquesta banda de la vila que doncs, està així com una mica, no deixada perquè estigui malament, sinó perquè bueno, no està acabada de dibuixar i creiem que realment doncs, necessita aquesta planificació. I en tot cas, l'altra insistència que faríem nosaltres és una mica el que diem de posar les persones al centre, no? És a dir, nosaltres considerem que hem de treballar per les persones i posar-les al centre de Molins i no tant per posar Molins de Rei al centre del món. És a dir, el que interessa és que nosaltres tinguem una qualitat de vida bona i quan dic nosaltres vull dir tots i totes les edats, començant pels més petits, acabant pels més grans, passant per totes les edats i per totes les condicions. És a dir, aquí hi ha d'haver un repàs de com ho tenim tot. Com ho tenim tot, vull dir, doncs, com estan els parcs, si estan en bon estat, en mal estat, com estan el que dèiem, els gronxadors, les instal·lacions que facin, qui les pot utilitzar? Les pot utilitzar tothom? N'estem segurs d'això? Hi ha accessibilitat per arribar a tots els espais municipals, no municipals, per les voreres? Hem tingut la visió, o en algun moment ens hem plantejat com es mou una persona amb diversitat funcional per la vila? I n'hi ha moltes, perquè doncs, hi ha l'auditiva, hi ha la ceguesa, hi ha doncs, la mobilitat reduïda, hi ha doncs, diferents tipologies de discapacitat mental també. Per tant, hem de fer una obertura de mires, hem d'educar-nos tots plegats a canviar la nostra visió, anar més enllà de com sóc jo i pensar com és tothom i per tant intentar adaptar tot el nostre entorn a les necessitats de tothom. Per tant, hi ha d'haver una feina d'accessibilitat general i, per tant, d'incloure tothom i donar paper a tothom. Quan parlem de la gent gran, doncs ens n'anem de seguida a parlar de la residència i de les cures, però la gent gran també reclama doncs, activitats
formatives, activitats en les quals puguin decidir ells què és el que volen, més enllà de festes i sopars, que està molt bé si també els volen, eh? Però també hi ha qui li agrada un altre tipus d'activitat i per tant crec que els hem d'escoltar. A través de què? Doncs a través de consells o de taules o posem-li l'etiqueta que vulguem, però que siguin realment efectius, no? És a dir, que siguin consultius i per tant que a partir del que es digui en aquell consell es pugui valorar si allò es pot dur a terme o no, i no informatius de pilota passada, anar a retre comptes del que s'ha fet anteriorment, perquè aleshores allò, les persones que hi participen van escoltar i prou. Si realment ens creiem la participació i ens creiem quan diem que ens hem d'escoltar les persones, és perquè a partir del que la gent diu, nosaltres ho posem en pràctica. Jo, en broma, també vaig dient que en el diccionari existeix la paraula no, perquè no es pot dir que sí a tot, i és veritat. És a dir, jo crec que no ets més bon polític perquè diguis que sí a tot, perquè no es pot fer tot, no hi ha recursos per tot, ni moltes vegades el que et pot anar bé a tu, doncs a la millor a mi no em va bé, i per tant hem de trobar un terme mig perquè mínimament doncs, ens pugui anar bé a totes dues, o senzillament doncs, avui per tu i demà per mi, sí. No? Però en tot cas hem de tenir un compte una mica a tot això. Està molt bé els camins segurs, però ara per les dones, no els de les escoles, dels nens i les nenes, però a vegades no hem de perdre de vista que a vegades on menys seguretat tenen les dones és a dins de casa, eh? I no solament en el carrer. Això no vol dir que en el carrer no ho haguem de mirar, eh? Però en tot cas també hi ha tota una sèrie de polítiques que, o d'iniciatives que han d'anar dirigides a veure com ajudem les dones que malauradament la inseguretat la tenen dintre de casa i no poden sortir. Però sí que és cert doncs, que l'urbanisme... L'altre dia, fa molts dies, veia un programa que ridiculitzava precisament aquesta expressió de mirar l'urbanisme amb ulls de dona. I a mi em va doldre molt, perquè realment em van fer una caricatura molt desagradable. Veure l'urbanisme amb ulls de dona significa convertir l'urbanisme o plantejar l'urbanisme sota el punt de vista social. És a dir, entès com un lloc on també es donen relacions socials. Un parc. El passeig del Terraplè, amb una sèrie de bancs posats un al costat de l'altre com si fossin vagons d'un tren, estan molt bé per descansar, però no estan bé si volem que les persones també aprofitin aquests espais per seure-hi i parlar una mica. Hi ha molta gent que ho fa, hi ha molta gent gran que aprofita els bancs dels carrers doncs, per tenir doncs una mica de relació social perquè viuen sols a casa, que aquest és un altre tema també, no? Per tant, l'urbanisme enfocat des del punt de vista de com podem aprofitar tots els espais des del punt de vista comunitari i social, creiem que això és molt important. Aquest punt de vista social incorpora l'accessibilitat que dèiem abans. Unes voreres estretes no acompanyen ni els cotxets per infants, ni evidentment les persones que van amb cadira de rodes, ni si tu vas parlant tampoc amb una persona de costat. En el centre de Molins de Rei aquest dia no és el cas, però encara queden llocs on les voreres sí que són d'aquest tipus. Per tant, aquest urbanisme amb visió de dona significa intentar adaptar el que és l'urbanisme a les necessitats socials. I aquí hi ha un altre projecte que també hi ha qui el ridiculitza i si tu vols també és bueno, pot costar una mica més de fer, però és una cosa tan bàsica com els lavabos públics. Hi ha molta gent que té necessitat, evidentment, d'anar al lavabo quan és al carrer, gent gran, gent petita, per què no? Hi ha moltes ciutats europees que tenen doncs, lavabos públics, llavors, no vull dir que n'hi hagi d'haver cada cantonada, eh? Però bueno, és una altra... Posaria lavabos públics, llavors? Per què no? Evidentment, això voldria dir, perquè no tenim la mentalitat de mantenir-los nets, segurament voldria dir doncs, que hauríem de tenir un personal que hi passés, eh? Però no vull dir que sigui la primera actuació que anem a fer, eh? Però que són mesures que quan sortim a l'estranger les trobem com, ostres, que bé que ho tenen doncs, aquí, no? A Berlín o no sé on. I quan tu ho planteges per fer-ho a casa teva, és com ridícul. Doncs potser no ho és tant, no? De manera que mirem també doncs, quines necessitats tenim les persones quan anem pel carrer i, per tant, l'urbanisme que hem de plantejar haurà de recollir totes aquestes necessitats.
Clar, directament a les empreses no podem entrar i demanar que canviïn els seus criteris, però sí que el que hem de fer és, de la mateixa manera, doncs, que des de l'oficina d'ocupació s'intenta doncs, donar doncs, un cop de mà, afavorir, proporcionar ofertes de feina o en tot cas ajudar aquells col·lectius doncs, més desfavorits, com pot ser doncs, la gent de més de 40 anys o de 50 anys, les dones, perquè continuen sent, doncs, sent més nombroses les dones aturades que no els homes, per tant és normal que aquí també s'hi hagi de fer doncs, una insistència especial. També hauríem d'incloure doncs, unes iniciatives que vagin en la línia de no estigmatitzar el col·lectiu LGTBI, perquè realment doncs, hi ha persones d'aquest col·lectiu que han expressat moltes vegades que tenen dificultat a l'hora de trobar feina per la seva condició. No? Aleshores, això no pot ser, és a dir, hem d'intentar incentivar tant com puguem des de l'administració que les empreses canviïn també aquesta mentalitat, entenguin que la societat és plural i diversa i que tothom té el seu dret a formar-hi part. Per tant, no podem agafar pel coll ningú, però en tot cas podrem intentar que les iniciatives que s'emprenguin des d'ocupació, des d'emprenedoria, des de tots els serveis que tinguem a l'abast en aquest aspecte, vagin en la línia de no discriminació a ningú i, per contra, doncs, intentar afavorir que no es produeixin aquestes discriminacions i que hi hagi doncs, una preferència en tot cas per aquestes persones que ho tenen doncs, molt més complicat per realment tirar endavant amb un dret que tenen com qualsevol altra persona. De fet, te n'has anat a l'última línia d'aquest sector del programa, llavors una mica més amunt hi ha de fet el principal recurs potser que és a partir del qual hauríem de començar a fer una sèrie de coses, que és donar o dotar de més recursos l'Oficina Municipal de l'Habitatge. Perquè a partir d'allà el que s'han de fer és intentar implantar el màxim d'iniciatives que no siguin solament la construcció. I n'hi ha diverses, és a dir, ja sé que n'hi ha que semblen molt utòpiques, però és el mateix que deia abans dels lavabos, és a dir, trobem molt bé que doncs, en no sé quina població doncs, facin contractes d'intercanvi, doncs, de cessió de pis a canvi doncs, de la rehabilitació d'aquell pis i en canvi doncs, nosaltres no ho estem afavorint. Tenim una ordenança que sí que afavoreix doncs, el propietari que posa el seu pis de lloguer més baix del que seria doncs, el límit marcat, però més enllà d'això doncs, no s'han pres mesures. Per tant, nosaltres creiem que hem de començar la casa no per la teulada, sinó per la base i pels fonaments, i és dotant de més recursos l'Oficina Municipal de l'Habitatge perquè a partir d'aquí s'explorin totes les vies. Per començar, amb un cens d'habitatges buit actualitzat. Nosaltres vàrem fer una moció, vam presentar una moció en aquest mandat en la línia precisament doncs, d'això, de que l'Oficina Municipal doncs, treballés més, no perquè no treballi, sinó que tingués doncs, més força, que realment pogués. I la crítica que se'ns va fer és que la dada que estàvem donant del cens de pisos buits era incorrecta. Bueno, doncs d'acord, doncs actualitzem-la. Si aquest és el problema, doncs aquest problema té molt fàcil solució. Examinem què és el que tenim i a partir d'aquí movem-nos per veure què és el que podem fer doncs, amb aquests pisos que estan buits. Perquè després tenim el problema, no nosaltres com altres poblacions, però hi ha la possibilitat de l'ocupació amb el que això després també doncs, en genera. Per tant, doncs, mirem d'utilitzar el que tenim buit perquè aquí ja tens aleshores un punt de partida. Mirem quines altres possibilitats tenim, el que diem de la masoveria urbana, és a dir, intentem promoure també doncs, habitatge compartit, intentem promoure doncs, les cooperatives que cada vegada se n'estan fent més a tot arreu, a uns preus doncs, també diferents i fins i tot també plantejats doncs, per determinats sectors de la població com de la gent gran, perquè incorporin també uns serveis que ells necessiten. No és... Quan vols fer moltes coses, evidentment en 4 dies no es poden fer. Però, en tot cas, la nostra premissa, una mica, és amb el que hem estat fent al llarg de tots aquests diàlegs que hem organitzat durant aquests mesos, que incorporen la paraula canvi. És a dir, el que volem
és canviar perquè es facin les coses d'una manera diferent del que s'ha fet fins ara. És innegable que s'ha fet construcció de protecció oficial i que se n'ha fet de lloguer. Això, és que no, això no es pot negar. Però, més enllà d'això, doncs no ho hem fet. I cada vegada que, en tot cas, hem tingut una intervenció o una iniciativa d'aquest tipus des de l'oposició, s'han posat pegues. Bé, doncs nosaltres el que volem és que no hi hagi aquestes pegues i, per tant, que qui ha de treballar això, que és l'Oficina Municipal de l'Habitatge, doncs tingui més recursos per començar a explorar doncs, tot aquest ventall que tenim de possibilitats amb una situació actualitzada, amb una radiografia que sigui actual i no el que ens imaginem que és. No? Clar, això voldrà dir per començar a seure amb els propietaris a veure quins acords arribes, perquè clar, el que no pots fer és dedicar-te a expropiar pisos a tort i a dret, perquè això tampoc no funcionaria. Però la clau de tot plegat, és a dir, no és perquè vulgui defugir la resposta amb concretant amb la solució, però això s'ha fet en altres llocs, per tant anem a investigar com ho han fet altres poblacions i per tant posem-ho en pràctica. És a dir, del que ens queixem una mica nosaltres és que sempre es fa el mateix, és a dir, sempre és un manteniment del que hem estat fent i només aprofitant doncs, o subvencions que ens arriben i aleshores intentem fer una cosa diferent o, doncs, en aquest cas de l'habitatge, doncs, construccions perquè finalment doncs, ho hem pogut fer en una zona determinada. No? Però qüestionar-nos si estem fent bé el que estem fent, doncs no tenim aquesta sensació. Per tant, preguntem-nos, estem fent tot el possible? La gent es continua queixant, la gent es continua queixant del preu que té l'habitatge de compra, tot i que és habitatge d'obra protegida. Per tant, doncs no pot ser això. Hem de fer, doncs, aquest... Ens hem d'acostumar a analitzar, rectificar els errors de les coses que s'hagin fet malament, ningú és perfecte, i per tant esbrinar tots els camins, obrir tots els camins que se'ns acudeixin i preguntar allà on funciona. És que és tan fàcil com preguntar a qui li funciona i dir, escolta, i tu com ho fas? Ja està, no cal que ho pensis tu. O després mires d'adaptar-t'ho a la teva població, però això vol dir ganes doncs, de fer les coses de manera diferent. Una que creiem que no està resolta és el transport urbà en horari acadèmic, és a dir, en l'horari d'entrada als instituts, per exemple. Llavors, aquí s'hi haurà de fer alguna cosa també. No pot ser que hi hagi el mateix nombre d'autobusos com si fos a mig matí, quan no hi pugen doncs, tants estudiants, i que acabis generant que els cotxes pugin igualment perquè no tothom hi cap a l'autobús. No? Per tant, aquesta és una franja que s'ha de resoldre. Després, clar, com més freqüència hi hagi, doncs més ús doncs, també podràs fer de l'autobús. Clar, és cada mitja hora, doncs, bueno, clar, cal estudiar. Evidentment, nosaltres vam insistir molt també en aquest mandat perquè hi hagués autobús tots els dies de la setmana i, per tant, finalment, doncs, això també es va poder fer, no? Per tant, tot, doncs, segurament no ho pots, el que dèiem, no ho pots resoldre en 4 dies, però les que sabem que no funcionen, com aquestes de primera hora del matí, això s'ha de resoldre, perquè si no el que generem és més vehicles un altre cop cap a dues zones que ja estan prou plenes també. És que aquí hi ha d'haver un replantejament de no solament fomentar que hi vagin, sinó per on han d'anar. Ara s'ha introduït en bici, cosa que em sembla molt bé per fomentar la bicicleta, però nosaltres creiem que havent pintat doncs, la reducció de velocitat a 30 en el carril i haver doncs, pintat uns patinets i una bicicleta, no ofereix prou seguretat tampoc a qui utilitza aquests vehicles com per utilitzar aquestes vies. Com acaba també, doncs que si hi ha una vorera ampla, com és el cas del terraplè, doncs les bicicletes i els patinets acaben anant per la vorera igualment. Per tant, la solució no és pintar, la solució és doncs, crear un carril doncs, més estret doncs, per veure com per veure per on poden passar, però sobretot amb seguretat. Clar, no té sentit que estem dient doncs, això que hem de disminuir el trànsit,
però continuïn tenint tota la prioritat als vehicles, no? Si volem que realment doncs els estudiants, que qui va al polígon doncs hi va amb bicicleta, no s'hagi de jugar al coll quan va amb bicicleta perquè hi ha molt de trànsit tot el tros doncs del polígon, doncs necessitem com a mínim uns carrils bici ben marcats, ben diferenciats, perquè realment hi hagi una seguretat per qui utilitza aquests vehicles. Llavors, tornem a estar una mica amb el que dèiem abans dels pedaços, no? Ara tenim les bicicletes però no tenim els carrils per on passar i llavors ho pintem a terra. Home, jo crec que no hauria d'anar així. Se n'ha parlat molt dels carrils de bici, per tant potser ja els hauríem pogut fer abans i que en incorporar aquest servei doncs ja els tinguéssim. Mira, la primera que ens van recomanar, i això és, valdria per altres situacions també, és que en un espai molt breu de temps féssim una diagnosi real de com està doncs, la nostra situació pel que fa doncs, a ús d'energia i pel que fa també doncs, a contaminació de tot tipus. I a partir d'aquí doncs, engeguéssim amb les iniciatives que cal tirar endavant. Nosaltres en aquest sentit hem diferenciat entre dues possibilitats diferents. Una és millorar el que ja tenim. És a dir, tenim solucions com és la biomassa, que evidentment s'ha anat deteriorant i hi havia problemes en un principi i hi ha hagut problemes després, però el cas és que la tenim. El que no podem fer és deixar perdre aquesta possibilitat. Per tant, una cosa que tenim, doncs arreglem-la. Tenim la deixalleria. Vam ser doncs, en un moment determinat pioners amb la recollida del residu mínim i també amb campanyes cap al residu zero. No ens quedem només amb les campanyes, intentem doncs, anar més enllà i plantegem-nos doncs, una recollida de residus que realment doncs, pugui evitar la quantitat d'incineració després i per tant doncs, la separació de residus com toca. No? Després, també a partir d'aquí, una solució com la biomassa doncs, és de molta complexitat per traspassar-la doncs, a tots els barris, però sí que es poden doncs, mirar d'adaptar solucions a les necessitats del barri i per tant també crear el que li diem les comunitats energètiques, de manera que puguis compartir doncs, la producció d'energia entre edificis propers i tot allò doncs, en una mateixa barriada. És un canvi de mentalitat també, hem de realment anar més enllà de la nostra necessitat puntual i entendre que com més xarxa tinguem doncs per utilitzar els recursos disponibles, més ús en tindrem tots plegats. En aquest moment doncs, tenim plaques fotovoltaiques col·locades en els equipaments municipals, però creiem que també hem d'anar cap a la incentivació de la col·locació de plaques en els edificis particulars. En les cases individuals això és molt simple, però doncs, en les comunitats de veïns doncs, potser s'ha d'ajudar també perquè tot plegat es vagi implantant. Després tenim la qüestió dels cotxes elèctrics i per tant la necessitat d'augmentar els punts de recàrrega si volem que cada vegada aquest tipus de vehicle doncs, sigui més nombrós que no pas l'altre. I provar una possibilitat que a més l'equip de govern actual ha tingut sobre la taula però en tot cas no l'ha portat a la pràctica, que és el projecte de compartir cotxe, el car sharing que es diu. Llavors aquesta possibilitat diguéssim, va bé en dues vies, per una banda perquè és un cotxe elèctric, de manera que no tens contaminació en aquest aspecte, en l'ús d'aquest vehicle, i per l'altra perquè t'allibera vehicles del trànsit, de la xarxa viària, perquè diferents persones poden utilitzar el mateix vehicle. I aquí torno a repetir una altra cosa que he dit abans, que és un altre canvi d'hàbits. Hi ha moltes ciutats europees en les quals la gent no té el cotxe de propietat i el que fa doncs, és llogar-lo quan el necessita o compartir-lo. Els joves, per exemple, estan cansats d'utilitzar el BlaBlaCar i aquestes solucions així, no? Doncs per què no dintre també del nucli urbà, evidentment doncs d'una manera controlada i organitzada. Que pot semblar també un projecte utòpic? Bueno, és que totes les coses quan no s'han fet mai semblen utòpiques i estranyes, però algun dia s'ha de començar. Per tant, creiem que aquí també hem de fer una aposta en aquesta línia.
Portem una que és molt bàsica, que és la paraula manteniment. És a dir, la paraula manteniment et serviria com a solució per moltes coses, per evitar després d'haver-les de fer de nou. En aquest cas, no es tracta de mantenir el bosc, sinó de mantenir el bosc net. I per tant, realment doncs, fer-hi una feina en col·laboració doncs, amb els veïns que tenen els terrenys particulars, però també doncs, de control de camins i de més, perquè doncs, estiguin primer de tot uns nets per poder-hi accedir i en el cas doncs, de vehicles de bombers que hi hagin d'accedir amb facilitat i per altra banda doncs, perquè doncs, no hi hagi tanta facilitat de provocació d'incendis. El que passa és que pensava que m'anaves a preguntar més aviat per la qüestió de la sequera i de, també, perquè aquesta és la següent pregunta, no? Llavors mira, clar, ja la lligo, perquè clar, el que en tot cas m'ha sabut greu és que l'Ajuntament doncs, no hagi fet el pla de sequera o no hagi tingut els deures acabats fins que no els ha caigut doncs, doncs, no sé si la multa finalment o com a mínim doncs, exacte. No? Llavors, aquestes excuses de és que la Generalitat, bueno, això també és una mica cansat, no? És a dir, que el culpable sempre sigui l'altre, la veritat és que això bueno, assumeix que doncs, no ho has pogut fer pel que sigui i posem-nos-hi, però sempre que el culpable sigui l'altre, doncs això tampoc no porta enlloc. No? Aleshores, clar, és evident que hi ha d'haver una cultura de l'aigua diferent i per tant que hem de regar d'una altra manera, que hem de canviar els usos, els hàbits particulars d'ús de l'aigua d'una altra manera. Jo l'altre dia tinc un petit pati i estava regant i pensava, és que m'està fent mal el cor. I clar, vaig pensar, doncs ho he de fer d'una altra manera. Doncs avui he començat a fer una altra cosa, que és aquella tan simple de recollir aigua quan t'estàs dutxant, fins que no surt l'aigua calenta, per exemple, no? He posat un cubell i que s'omplís, llavors aquell cubell em servirà per regar. Doncs hem de fer també aquesta reeducació de tothom, perquè realment ens hem de creure entre tots que tenim un problema molt important a sobre. Per tant, a l'administració li correspon una feina que era tenir aquest pla de sequera. Jo el desconec, eh? Per tant, no puc explicar què és el que ell diu. No has vist el document encara? No, jo no l'he vist. No, nosaltres tampoc, i l'hem demanat. No l'he vist, per tant, no puc opinar. Em consta que ha estat presentat, això sí, perquè estan en tràmit de... No, com a mínim, quan jo vaig fer la consulta, no posava encara que estava aprovat, que estava en tràmit, per tant, entrat o està. Però tampoc és això, no sé si està bé o malament, perquè no l'he vist i tampoc no he vist el resultat final de la Generalitat. Però independentment d'això, doncs a l'administració li correspon doncs, una feina a fer de regulació, de normativa, de canvi d'hàbits per tothom i després cal que realment fem una educació en aquesta línia perquè tothom es posi les piles. Bàsicament nosaltres hem introduït el tema o l'aspecte o el sector agrari en general al nostre programa perquè creiem que no els tenim gaire en compte, tot i que ens omplim molt la boca dient doncs, que Molins de Rei té un passat agrícola i que la fira i tot això. No? La fira d'aquest any, tot el que era, tot el sector, la zona de la fira que estava relacionada amb la jardineria, les plantes, l'agricultura, el camp en general, llevat de les jornades tècniques que es van fer, però refereixo al cap de setmana de fira, tot l'espai que tenia relació amb el camp era molt trist, perquè estava doncs, molt buit comparat amb altres anys. No? Jo vaig estar parlant doncs, amb un pagès d'aquí Molins de Rei i ho dèiem, si no incentivem el relleu generacional, si no facilitem que joves que els agrada el camp doncs realment tinguin facilitat també d'accedir-hi i per tant doncs, creem mesures, creem projectes, intentem doncs, treballar conjuntament, doncs, segurament per la zona on ens trobem doncs, és molt difícil tirar endavant una activitat com és l'agrària. Però creiem que ho hem de fer i per tant la primera cosa que hem de fer, no, nosaltres no hem de ser els més llestos de la classe, sinó que el que hem de fer és asseure'ns doncs, amb els productors que tenim aquí, mirar de lligar-ho també amb tota la cultura dels productes de proximitat i per tant doncs, incentivar que doncs, el mercat, les botigues o en els usos nostres també des del punt de vista de l'administració doncs es faci ús d'aquests productes de proximitat i no potser de plats molt estrambòtics, sinó
no solament perquè donin sortida al que es produeix amb persones doncs, sí, de la vila, sinó precisament per un estalvi també de consum de tot tipus i per tant de portar productes des de l'altra punta del món, no? De manera que hem de treballar amb els qui ens hem de seure amb els qui treballen i després hem de donar sortida al que produeixen i nosaltres hauríem de ser doncs, els primers consumidors de tot el que es produeix aquí al costat de casa. Nosaltres plantegem els serveis socials com un no vull dir que l'anem a refer, però com un macrodepartament en el qual hi han d'intervenir necessitats diverses. Aleshores, a la gent gran el que se li ha de proporcionar és aquesta formació, si la vol tenir, que la volen tenir, per tant, doncs, anem cap aquí. Pel que fa doncs, a la bretxa digital, per no recursos, diguéssim, aquí hi ha d'haver unes ajudes des de més l'àmbit de serveis socials per fer-les arribar realment doncs, a qui té aquesta necessitat. Són dues necessitats diferents que totes tenen a veure amb el mateix. Nosaltres entenem els serveis socials com la pota, que una de les potes que garanteix el benestar i per tant la qualitat de vida de les persones i la millora de la qualitat de vida. Per tant, anem a donar a cadascú el que necessiti. Tot i així, nosaltres parlem d'uns serveis socials que no siguin tant d'ajuda assistencial com de prevenció i acompanyament. Per tant, anem a fer també una diagnosi prèvia de què necessitem, quins problemes tenim des de tots els àmbits, famílies vulnerables, soledat, assetjament, per tant, estic tocant diferents temes. Anem doncs, a veure quines necessitats tenim i anem a veure tots els departaments, des de quins punts de vista podem ajudar en per què doncs aquestes desigualtats, que en definitiva és el que hi ha, aquestes desigualtats desapareguin. S'ha de treballar amb el que es diu l'equitat, és a dir, donar més a qui més necessita, no a tothom per igual. Per tant, anem a estudiar bé qui és el que necessita realment doncs, aquestes ajudes i amb tota la resta doncs, mirem a veure què és el que podem resoldre també amb la prevenció. Doncs governar vol dir realment decidir què és el que faràs per la millora de tothom, que crec que aquest hauria de ser l'objectiu de qualsevol persona doncs, quan es presenta en política. Manar és imposar, és fer la teva. Aleshores nosaltres creiem que no, és a dir que hem de partir del que hem dit fa una estona, que és d'escoltar què és el que la gent vol, necessita, vol fer, perquè les inquietuds doncs, també les hem d'escoltar, mirar a veure com ens podem posar tots d'acord i acabar fent el que sigui millor per a tots. És a dir, no anem a fer blocs, sinó anem a coordinar-nos. Coordinar-se és molt difícil, perquè tothom ha d'entendre que segurament tothom perdrà una miqueta per aconseguir doncs, una millora general. Però aquesta feina de treballar junts crec que l'hem de fer perquè el resultat final sigui molt més enriquidor per tots plegats. Si jo mano, faig la meva, i la meva és, doncs, pot ser d'una visió reduïda. Si m'escolto la resta de persones, quan dic jo em refereixo a qualsevol persona que estigui treballant, no jo com a Marta, sinó qualsevol persona que inicia un projecte, doncs si es dedica doncs, a escoltar prèviament, pot ser que fins i tot acabi rectificant aquella idea inicial que tenia perquè resulta que la que li estan proposant doncs, és millor que la que tenia. Doncs bingo, perfecte, doncs ja està, ja hem trobat una solució millor a la que portàvem. Per tant, aquest diàleg i aquest escoltar ens haurà portat un benefici. Si només manes, si només imposes, home, a mi m'agradaria que es pogués fer realitat aquest canvi que volem i que realment doncs, hi hagués l'opció a treballar d'una altra manera. Jo entenc que cadascú pensi doncs, que és el que ho fa millor, però en tot cas nosaltres hem recollit molta queixa doncs, de manera de, el que dèiem abans, la manera de relacionar-se entre l'Ajuntament i les persones o les entitats, amb la manera doncs, de respondre, com també participar de les coses. Per tant, creiem que hi ha d'haver un canvi en aquesta línia que doni joc a fer les coses d'una altra manera, que tothom hi pugui dir la seva. L'altre dia uns joves em deien és que ens proposen uns tallers que és que
per les entitats, que és que a nosaltres no ens interessen gaire, ens interessarien unes altres coses, no? Per tant, aquí tenim una mica la clau del que dèiem, no? És a dir, intentem fer les coses d'una altra manera i aquest canvi és el que proposem. Proposem, bàsicament, fer les coses d'una altra manera, tenint en compte la gent, no només tenint en compte doncs, l'opinió personal de qui està al capdavant del govern. La línia vermella nostra ha estat que des del primer dia ens hem presentat com un canvi, com una alternativa al que hi havia. Per tant, el que no té gaire sentit és que aleshores diguem, però per arribar fins a l'alcaldia doncs, ens ajuntarem amb els que ja hi havia fins ara. No, és a dir, la nostra intenció és canviar el que hi ha fins ara. Fins ara doncs, hi ha hagut bàsicament doncs, el PSC perquè té més nombre de regidors amb el suport de Junts. Clar, el panorama de Junts canvia ara en aquestes eleccions, per tant nosaltres ens focalitzem doncs, en qui té més nombre de regidors que és, doncs, i amb qui té l'alcaldia, que és amb el PSC. Si nosaltres el que pretenem és canviar el que hem tingut fins ara, doncs no té això que deia, no té gaire sentit que ens ajuntem amb els mateixos i per tant nosaltres el que proposem és, si no podem doncs, governar nosaltres sols perquè no tinguem, doncs, no haguem aconseguit prou vots, doncs que ho puguem fer conjuntament amb tots aquells que tinguin la mateixa visió o la mateixa necessitat de canvi que estem plantejant nosaltres. El PSC no vol canviar el que està fent, perquè ja està d'acord, evidentment, perquè és la seva manera de fer i són els seus projectes. Per tant, si nosaltres volem canviar, és evident que hem d'anar per un altre camí, que en tot cas, doncs, amb ells, perquè és el que volem canviar, no té gaire sentit que hi anem.